Al maig del 2023, els carrers de Barcelona es guarnien amb banderoles que animaven a donar plasma. Milers de persones van respondre a la crida i van implicar-s'hi per salvar vides. I va sorgir una idea: connectar tothom amb el fil invisible del respecte i la solidaritat. Amb l'Associació de Fènix, un projecte social que dona una segona vida als residus i una oportunitat a les persones en risc d'exclusió, hem transformat les banderoles en moneders, que avui regalem als donants. Avui, el fil de la vida brilla més que mai. Un fil que vincula donants, receptors i els amics de The Fènix i fa d'aquest món un lloc molt millor. Tenim un repte: aconseguir 50.000 donacions de plasma anuals al 2025. Gràcies per donar vida. Torna aviat, et necessitem.